Bé, mentre ens porten el micro, començarem. En primer lloc, moltes gràcies per la vostra assistència. Aquesta activitat que de fet val per tres, perquè seran tres activitats concentrades en un sol acte, ara us ho explico. Aquesta activitat forma part del cicle aquest que ja porta forces anys organitzant l'Arxiu Històric de Tarragona, que es diu 15 de gener del 39, al final de la Guerra Civil a Tarragona, doncs que ja sabeu que és tot un seguit d'activitats que estan adreçades a conservar la memòria històrica de la ciutat i a fer doncs, d'alguna manera que això no torni a passar, el que va passar l'any 39, un altre cop. És un acte que està dintre d'aquest cicle i també és un acte que està dintre d'un cicle que, doncs, que és el segon any que fem, és aquest cicle que teniu aquí, us he repartit el fulletó, que és Finestres del Territori, que és un cicle organitzat per la Biblioteca i l'Institut Ramon Muntaner, a la qual es dona sortida o s'ensenyen un petit tast, una petita mostra d'estudis locals del territori, del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, que ens sembla que val la pena que siguin doncs, assenyalats. Fa un mes es va fer doncs, un acte que va haver doncs, tres presentacions de 20 minuts i a més això està complementat per dues conferències. La primera conferència és la que fem avui, és aquesta que tractarà de Josep Caixal, i el dia de Sant Josep, la setmana que ve, si és que el coronavirus ho permet, doncs hi haurà una altra conferència que a càrrec de Cristian Ferrer González, que té per títol un nou moviment obrer per una nova Tarragona, conflicte i canvi sota el règim franquista. Això és el Sant Josep, el dia de Sant Josep, que és la setmana que ve. Aquest és el següent cicle i després doncs, nosaltres també hem aprofitat per presentar-vos, per ensenyar-vos aquest nou número de la revista Quesse, que també els hem repartit aquí aquí a les cadires, se'l podeu emportar cap a casa, és per vosaltres, i doncs és el número 51. El número 50 vam canviar el format, però doncs ja fa 30 anys que vam començar amb el número 1 i doncs és una revista que, si no la coneixeu, doncs és una revista d'estudis locals. Són estudis o treballs sobre de ciències socials, d'humanitats, de lletres, que tenen les comarques de Tarragona com a referència geogràfica. L'únic que demanem és que d'alguna manera facin referència al nostre àmbit. Aquest número, el número 51, és un número que té doncs, 5 articles i una recensió. Els articles, el primer és del de Helena Virgili, que ens parla doncs, de la Biblioteca Municipal i ve a ser una memòria de memòries. Es deia que la Biblioteca Municipal fa més de 30 anys que funciona i això doncs, és un petit repàs al que han estat doncs, les activitats més interessants. El segon article és el que avui és un article doncs, que és una mica l'objecte d'aquesta xerrada. És Josep Caixal i Llaurador, vida i entorn d'un anarquista tarragoní. Està escrit per Xavier Caixal i vaja, és el que farem ara. El tercer article parla de la preservació i difusió del patrimoni fotogràfic del Centre d'Imatges de Tarragona. Suposo que per qui no ho sap, que doncs, l'arxiu doncs, de Tarragona conserva una quantitat molt important d'imatges de fotografies i en aquest article ens expliquen quines estratègies fa servir per poder doncs, difondre-les i conservar-les.
El quart article és Sergi Puig, un combatent contra el feixisme. D'alguna manera, podríeu fer una mica de paral·lel amb la conferència d'avui. Sergi Puig és un mestre nascut a la Barceloneta que va venir a Tarragona. L'any 1936 es va afiliar al PSUC, que és el moment en què es va fundar el partit, el Partit Socialista Unificat de Catalunya. L'any 39 doncs, va passar la frontera i es va exiliar. Va tornar una altra vegada a Tarragona cap als anys 60, 62, no? L'any 62, i després va tornar a marxar a l'any 68. Sempre va mantenir la seva militància en el sud i va morir l'any 69. L'any 69, un any després doncs, de marxar per segona vegada a l'exili. No? És d'aquestes vides, igual que la d'en Teixal, de tots aquests exiliats tarragonins que se'n sap relativament doncs, ben poc. El darrer article és la població civil infantil i refugiada de Tarragona durant la Guerra Civil, que és de Maria Pilar Arrabies Gili. És un estudi sobre la població entre 0 i 14 anys, entre els anys 36, 37, 38 i 39, en els quals doncs, bé, fa un estudi sobre el patró de municipal, però no només sobre el patró, també i en creu en les dades amb d'altres en altra documentació que està conservada en els arxius. És doncs, un estudi demogràfic. El nombre de naixements, el nombre de morts, la procedència, etc. I fa referència a això, a la població de 0 a 14 anys. Els nascuts a Tarragona i els que van venir també refugiats aquí durant la guerra. L'últim article és una ressenya d'un llibre doncs, que es va publicar el mes de novembre passat, que és un llibre, el títol, no el recordo així de memòria. Perdoneu. Una història de lluit de dones en lluita, la conflictivitat laboral en empreses tèxtils municipals. És d'Àngeles de la Fuente Benito i la ressenya l'ha fet la Berta Ramos. Explica la lluita que va ser d'alguna manera a Tarragona paradigmàtica, va ser com un model que hi va haver, hi havia una fàbrica, una multinacional alemanya, que era Seidesticker, que després es va convertir en Valmeline i doncs va fer als anys 70, 72, 73, 74 hi va haver doncs una lluita realment molt important i va deixar molta petjada en molta gent. Ara s'ha recuperat a través d'una de les seves protagonistes, d'una persona doncs que va estar al capdavant d'aquesta reivindicació. Bé, això pel que fa a la revista Kese. La teniu aquí, us la podeu portar cap a casa i propagueu-la. Avui la conferència que farem ens la farà el Xavier Queixal Llaurador. Valdic, perdó, Llaurador és el seu avi. És a dir, ell parlarà de Josep Queixal Llaurador, vida i entorn d'un anarquista tarragoní. En Xavier Queixal és un estudiós, està interessat doncs, en la figura del seu avi i doncs, porta ja, com dic abans, 7 o 8 anys doncs, treballant-hi, fins també a més doncs, fins ara fa poc no ha pogut accedir a una quantitat important de cartes. És doncs, ja dic, un estudiós, no obstant també el que és també estudiant de traducció i d'interpretació, ha traduït un parell de llibres de John Thurston, en el qual doncs, és un anarquista precursor del moviment antiglobalització. No hi ha res més, Xavier, quan vulguis. Thank you.
Gràcies, Esteve. Se sent bé? Sí. Bona tarda a tothom. Començaré fent un breu resum de la vida del meu avi. Josep Caixal Llaurador va néixer a Reus l'any 1892. El 1905, a l'edat de 12 anys, va anar a viure i treballar a Suïssa. Dos anys després es va traslladar a Alemanya i tornaria a Suïssa 9 anys més tard. Durant tots aquests anys va fer dues visites a la família, però no va tornar definitivament fins a l'edat de 26 anys, l'any 1919, 14 anys després d'haver marxat. Quan va tornar, no va trigar a entrar a la CNT i aviat seria el tresorer del Comitè Propresos, del Comitè Propresos Provincial i un dels fundadors del Sindicat de Gastronomia de Tarragona. De professió era cambrer. Durant la Guerra Civil va ser conseller de l'Ajuntament de Tarragona per la CNT i des de la Conselleria de Proveïments va ser un dels promotors de la granja Foment de l'Avicultura. També va ser un dels fundadors de la cooperativa popular de la CNT, la reguladora de vendes. Un dia abans que les tropes franquistes entressin a Tarragona, va marxar direcció a Barcelona per ajudar en tot allò que fos necessari. I el dia abans que les tropes entressin a Barcelona, va marxar cap a l'exili. Va estar uns mesos al camp de concentració d'Argelers i després va estar una llarga temporada al camp de concentració de Bram. Poc després d'acabada la Segona Guerra Mundial es va instal·lar a Montpeller, on va ser membre de la Federació Local de la CNT i també va ser un dels fundadors de Solidaritat Internacional Antifeixista a Tolosa. L'any 1954 es va traslladar a l'Argentina, a Rosario de Santa Fe, per reunir-se amb la seva filla Dàlia, que hi havia emigrat amb la seva família. A Rosario també es va afiliar a la CNT local i va morir l'any 1962. L'article que he escrit acaba amb el seu pas de la frontera pirinenca cap a l'exili. El motiu d'haver-ho tallat aquí és que de moment he aconseguit molt poca informació sobre la seva activitat militant a l'exili. Us puc dir com a exemple d'aquesta dificultat que els descendents de l'últim membre que va morir de la Federació Local de CNT a Montpeller no saben què se n'ha fet de la documentació de la Federació. Davant de les dificultats que m'he trobat, doncs, vaig optar per deixar aquesta part de la investigació per més endavant. Des de l'exili va escriure més de 300 cartes que s'han conservat, però estan centrades sobretot en temes familiars i en com ho feia per sobreviure. Això darrer seria prou interessant per un article, també, però he preferit deixar-ho de banda mentre no tingui més informació sobre la seva militància a l'exili, per tal de poder fer un estudi més complet sobre aquell període. Bé, la seva joventut a Suïssa i a Alemanya. Per tradició oral, a la família sempre s'ha dit que quan va tornar d'aquells 14 anys a fora, no es va voler fer càrrec dels negocis de son pare perquè no volia ser amo. Perquè durant tots aquells anys a Europa s'havia tornat anarquista. I jo he mirat d'esbrinar què podria haver viscut perquè adoptés una postura tan ferma en aquest sentit, que va tenir com una de les conseqüències que son pare el desheretés i que només li deixés al testament 1.600 pessetes por derechos legitimarios paternos, que vindria a ser l'equivalent a un salari mitjà de 6 mesos de l'any 1936, que és quan va morir son pare. Fins i tot quan va saber que sa germana era l'hereva universal, ho va trobar just per les desavinences que feia molts anys que tenia amb son pare, i ni tan sols es va preocupar per saber quina era la part que li tocava legítimament. Els seus ideals eren tan forts quan va tornar que va renunciar a la vida fàcil que representava pertànyer a una família benestant, burgesa. He consultat un padró de Reus de l'època que inclou una estadística i només un 2% de les famílies de la localitat
tenien més poder econòmic que la seva. El mateix Padró també ha localitzat a Ramon Mainer, que esmento a l'article, diputat a Corts, que Josep Caixal diu que era un gran amic de son pare i que per això, durant un viatge a Alemanya amb la seva família, es va posar en contacte amb Josep i el va convidar a visitar la ciutat d'Estrasburg. Un gran amic de son pare. Doncs Ramon Mainer estava entre el 0,1% de les persones més riques de Reus, o sigui, era de les 15 persones més riques. Aquesta gran amistat encara deixa més clar l'estatus social de la família Caixal i a tot el que va renunciar pels seus ideals. Bé, doncs, qui el va decantar fermament cap a la ideologia anarquista, em pregunto, com he preguntat durant anys? En realitat, no ho podem saber, només ho podem intuir. Sembla que quan va marxar cap a Suïssa ja hi estava predisposat per això. Tenia al cap la idea, des de la seva infància, que l'estranger era el paradís terrenal i que tothom vivia sense les penalitats del treball, com diu ell, penalitats del treball. Però es va decebre quan va veure que no era així. És curiós que un nen burgès, que ho té tot assegurat, tingui aquesta visió del món. I he buscat algun exemple de què podria haver vist en la seva infància per pensar així. Doncs bé, he trobat un exemple 3 anys abans que marxés. El 17 de febrer de 1902, quan ell tenia 9 anys, hi va haver una gran vaga a Barcelona i es va declarar l'estat de guerra. Hi va haver greus enfrontaments amb el resultat de 12 morts, 44 ferits i més de 500 sindicalistes detinguts. Pocs dies després de començar la vaga a Barcelona, es va estendre principalment a Terrassa, Sabadell, Reus i Tarragona. Quan va començar la vaga a Reus i Tarragona, el dia 20, també es va declarar l'estat de guerra a tota la província. A Reus, una manifestació de 500 obrers va ser dissolta per la cavalleria provocant diversos ferits. També a Reus, el Diario del Comercio diu: "Varios grupos de huelguistas, la mayoría de ellos menores de 16 años, quemaron algunas casetas de consumos, no haciéndolo con todas ellas por haber sido disueltos por la Benemérita". A Tarragona, l'únic incident greu que he trobat a la premsa d'aquesta vaga és una càrrega de la cavalleria contra un grup de nens que a la Rambla Vella els hi tiraven pedres. Va resultar ferit de sabre un adult que els intentava protegir. Realment hi ha molt poca informació a la premsa sobre aquesta vaga i no m'estranyaria gens que estigués una miqueta censurada. De totes maneres, el que he trobat ho veig suficient per imaginar com es podia sentir aquell nen quan l'envoltava tot això, perquè aquesta vaga només era un exemple del que passava llavors. La societat estava bastant convulsa. El Diari de Tarragona fa el següent comentari arrel de la vaga: "Los discursos previos a la huelga se encaminaron a preparar los ánimos para lograr un paro general. Se atacó de firme a la burguesía, se amenazó, se blasfemó. Las huelgas actuales, más que una cuestión de condiciones de trabajo, han tomado el carácter de una rebeldía social para ir a la revolución que lo destruía todo". O sigui, aquest era l'ambient que vivia el meu avi abans de marxar, quan tenia 12 anys. Prova que Caixal devia tenir molt present aquesta situació i volia viure en una societat diferent. Bé, m'he oblidat d'esmentar que el motiu pel que va marxar és perquè el seu avi, el seu pare, tenia un negoci de vins i tenia amics del negoci de vins a Suïssa i va tindre l'oportunitat d'enviar el seu fill allà per aprendre sobre el negoci. En principi hi havia d'anar el seu germà gran, però el seu germà gran no tenia les mateixes ganes que el seu germà petit
i va ser el Josep que amb 12 anys hi va anar. Es va trobar que a Europa la cosa no era precisament diferent que aquí. La rebel·lia social de què parlava el diari era present a la major part d'Europa. La situació era tal, que us posaré diversos exemples, la situació era tal que un dels industrials més importants de la regió de la Renània, a Alemanya, va dir el 1912 que en menys de 3 anys el país estaria o bé en plena guerra o bé en plena revolució. I 2 anys després va començar la Primera Guerra Mundial. En el mateix sentit, l'historiador Arthur Rosenberg va descriure la tensió política i social a Alemanya com a típica d'un període prerevolucionari. I va concloure que sense la guerra del 14, el conflicte entre el govern imperial i la majoria de la població alemanya s'hauria continuat intensificant fins a arribar a crear una situació revolucionària. I fora d'Alemanya, el també historiador Colin Cross, per exemple, opina que si no hi hagués hagut una guerra europea l'estiu del 14, Gran Bretanya podria haver degenerat fàcilment cap a l'anarquia. No és d'estranyar que Josep Queixal se sentís atret per aquest esperit revolucionari. No li agradava el que havia vist a casa i veia que tot arreu era igual, doncs ell se va ajuntar a la revolució perquè era això. No anava amb ell i no estava més al costat de la gent que no pas dels burgesos. Els anys 1915 i 1916 va estar vivint a les ciutats de Heilbronn i Pforzheim, totes dues a uns 50 quilòmetres de Stuttgart. A Stuttgart hi anava sempre que podia a passar-hi uns dies o temporades, segons diu ell. Doncs bé, l'any 1915 la ciutat de Stuttgart va ser bombardejada 29 vegades. O sigui que ell ja havia viscut de molt a prop l'experiència d'una ciutat bombardejada, 22 anys abans de viure la mateixa experiència a Tarragona durant la Guerra Civil. I és que el meu avi va viure 3 guerres. La Primera Guerra Mundial estava a Alemanya, la Guerra Civil estava a Tarragona i la Segona Guerra Mundial estava a la França ocupada. La tardor de 1916 va decidir marxar cap a Suïssa, on s'hi va estar fins al març de 1919, que va ser quan va tornar cap a casa definitivament. Son pare li va demanar que tornés perquè el germà del Josep havia mort al gener i volia que ell es fes càrrec del negoci familiar. De totes maneres, això només em sembla una excusa perquè tornés, ja que el seu germà, l'Andreu, era militar i vivia a Barcelona. I això fa dubtar que s'hagués fet càrrec del negoci si no hagués mort. I també dubto que el Josep tingués intenció de fer-se en càrrec quan va tornar. I no se'n va fer. Més aviat crec que des de Suïssa se sentia allunyat de la lluita obrera de casa seva. I també d'Alemanya. Perquè Alemanya recentment havia sigut molt dura. Un intent de revolució poc després d'acabada la guerra, el gener de 1919, havia acabat amb la mort de més de 400 persones només a Berlín i l'assassinat de Rosa Luxemburg. Aquesta lluita obrera també estava molt vigent a la seva terra i va tornar enmig de la vegada la canadenca a Barcelona. Quan va arribar, després de negar-se a participar en el negoci familiar, se'n va anar cap a Barcelona una temporada, on, segons Joan García Oliver, va treballar fins i tot en terramorts. A Barcelona va començar a contactar amb l'anarquisme local, i quan va tornar a Reus no va trigar a entrar a la CNT. I ben aviat va ser un dels fundadors del sindicat gastronòmic de la CNT a Tarragona. No sabem amb exactitud quines temporades entre el 19 i el 23 va viure a Barcelona, a Reus o a Tarragona, però va viure als tres llocs. La repressió al moviment obrer era molt dura, sobretot després de la vaga de la canadenca.
Es va aconseguir la jornada laboral de 8 hores, però l'empresariat burgès no estava gens content amb aquest resultat i sovintejaven els assassinats i els empresonaments de sindicalistes. Es van constituir molts comitès locals propresos per recaptar fons per ajudar els presos. En l'article explico detalladament el cas concret d'un empresonament que va derivar en la unió dels comitès locals en un comitè provincial que els coordinava i del qual Josep Caixal va ser el tresorer. Amb la dictadura de Primo de Rivera, que va començar a finals del 23, deixem de tenir notícies sobre els comitès propresos, que de per si ja eren ben poques. Suposem que continuaven en la clandestinitat. Fa poques setmanes hem localitzat una postal escrita per Joan García Oliver des de París el 1926, exiliat aleshores, en la qual dona les gràcies a Caixal per l'enviament de 200 pessetes. No sabem si aquest enviament de diners era a títol personal o com a tresorer del comitè propresos. L'any 24 es va casar amb la meva àvia, Maria Sales, la qual, ell diu en una carta des de l'exili, que no va caure bé a la seva família perquè era obrera i haurien volgut que fos de classe mitja, però que com ell se sentia obrer i no pas burgès, la va escollir del seu rang. Amb la seva dona i una filla que ja tenia, es va traslladar definitivament a Tarragona l'any 25. I ja no marxaria de la ciutat fins al 14 de gener de 1939, en direcció a l'exili, per no tornar ja mai més. Tenim ben poca informació de tots aquests anys des del comitè propresos fins que va començar la Guerra Civil. El que sí que està clar, però, és que durant aquests anys es va guanyar el prestigi dins de la CNT. I això queda reflectit en la diversitat de comissions de què forma part, segons podem veure en les diverses actes d'assemblees de la Federació Local de la CNT que he pogut localitzar. També es veu reflectit en l'acte que descriu la votació per escollir quins seran els representants de la CNT a l'Ajuntament de Tarragona a partir de l'octubre de 1936. Dels 9 escollits, entre 34 candidats, 7 van ser escollits per unanimitat, entre ells Josep Caixal. El nou Ajuntament, el company també de la CNT, Salvador Rueda, fou escollit conseller regidor de proveïments i aquest va escollir a Josep Caixal com a conseller delegat seu. La gran preocupació d'aquesta conselleria i de la CNT en general va ser el subministrament de queviures a la població. Amb la guerra hi ha mancança de queviures i són molts els comerciants que especulen amb el preu per enriquir-se aprofitant la situació. Un dels productes que es veu molt afectat per la situació bèl·lica són els ous. Abans de la guerra, el 80% dels ous que es consumien a Catalunya venien de l'exterior. Segons se'ns explica el Sindicat d'Avicultors de Catalunya de la UGT a la seva revista d'avicultura que publicava aquella època. Aquest subministrament exterior queda pràcticament tallat amb l'inici de la guerra i la Generalitat crea l'oficina de l'ou amb la finalitat de promoure la criança de gallines al territori. A Tarragona és Josep Caixal un dels principals promotors de crear una granja municipal. Sembla ser que era molt aficionat a l'avicultura. De fet, el primer lloc que va viure quan va arribar a Tarragona l'any 25, a la Via Augusta, criava gallines i tenia una incubadora. En un principi, els ous i l'aviram que es consumien a Tarragona durant la guerra provenien d'una granja confiscada als afores de la ciutat. I per controlar tot el tema es va crear la Junta per al Foment de l'Avicultura, de la qual Josep Caixal en va ser secretari i tresorer. Però aquesta granja confiscada no era suficient
i l'abril del 37 l'Ajuntament va aprovar la seva ampliació. Sovint sortien notes als diaris amb els preus que es fixaven pels ous, signades quasi sempre per Caixal i algunes vegades per Rueda. Aquesta granja precisament fa ben poc he aconseguit esbrinar la seva ubicació, perquè fins ara per mi havia sigut un misteri. I uns anys després d'acabar la Guerra Civil es va derruir i al seu lloc s'hi van construir els quarters militars de l'Avinguda Catalana. La mà d'obra van ser els presos de la guerra. Avui hi ha el Campus Catalunya de la URB. Per veure si trobo més dades sobre la granja i el seu enderroc i posterior construcció del quartel, he demanat autorització per consultar l'arxiu militar del grup a Barcelona. I ahir mateix vaig rebre la resposta, després d'un mes d'haver-ho demanat, que incluïa la confirmació que tenen l'expedient de la construcció del quartel i que puc demanar hora quan vulgui per anar-lo a consultar. Probablement m'hi arribaré la setmana que ve. Bé, ara us parlaré de la cooperativa de consum de la CNT, la reguladora de vendes. Tan bon punt es va posar en marxa el nou ajuntament, la CNT va informar que tenia intenció de crear 15 cooperatives als diferents barris de la ciutat per tal de facilitar a la població l'accés als queviures sense haver de sotmetre's als capricis de comerciants especuladors. Ningú comenta res al ple de l'Ajuntament sobre el tema. El març del 37, 5 o 6 mesos després, Caixal va ser l'encarregat de fer els treballs necessaris per instal·lar la primera cooperativa, la primera d'aquestes cooperatives, a l'església de Sant Joan. I es va posar en contacte amb els gremis de la UGT per proposar-los que hi participessin. Però el resultat va ser, segons diu ell mateix, que no van admetre la proposició perquè van entendre que tenien més negoci d'altra forma. Què volien dir amb això? Doncs probablement que tenien molts comerciants afiliats a la UGT. Així doncs, van tirar endavant el projecte ells sols. I el 2 d'abril del 37 informen al ple de l'Ajuntament que el dia 5, 3 dies després, obriran la primera cooperativa. Aquell dia sí que hi va haver comentaris al ple i força debat, majoritàriament contrari a l'obertura. Al final del debat es demana que s'ajorni l'obertura a l'espera d'un informe que en valori la seva legalitat. La CNT no respecta l'acord i obre la cooperativa el dia 5 tal com tenia previst, amb una gran afluència de gent. Al vespre del mateix dia es produeix un debat molt encès al ple de l'Ajuntament. Us llegiré una de les intervencions de Josep Palomar que explica molt bé la postura de la CNT en aquest aspecte. Diu que van acceptar entrar a l'Ajuntament com a regidors amb la condició d'actuar sempre en la forma més beneficiosa per al poble, sense tenir en compte els legalismes de sempre i que mai han anat a favor del poble sinó de les classes burgeses. No tenen explicació els elevats preus a què s'esperen els queviures sense escrúpols de cap mena. S'han sabotejat pel comerç els preus que contínuament ha donat la Conselleria de Proveïments. Hem arribat a la conclusió de que només poden menjar els capitalistes, però no la classe treballadora, per la qual cosa es decidí anar a l'obertura de la cooperativa, venent-se amb una rebaixa del 25 i 30%, beneficiant no a un partit o a una classe, sinó al poble en general. La cooperativa es va mantenir oberta, però quan poques setmanes després van haver-hi els fets de maig, la cooperativa va ser assaltada i saquejada
per part d'un grup armat de 25 homes que van dir que hi anaven en nom de l'alcaldia, entre els quals hi havia diversos comerciants afiliats a la UGT i el delegat comarcal de proveïments de la Generalitat. Els assaltants van causar grans danys i destrosses. Quan això va succeir, Josep Caixal, que era el secretari de la cooperativa, no hi era. Però el seu company de la CNT i també conseller de l'Ajuntament, Ferran Lazcoz, sí que hi era, amb la seva dona fent compres. Quan va entrar el grup armat, va marxar a avisar a Josep Caixal. I corrents van anar tots dos i un altre company, Julio Casanovas, a veure l'alcalde per demanar explicacions i que s'aturés l'assalt. L'alcalde va dir que ell no havia donat cap ordre, però per la seva manera d'expressar-se van interpretar que estava ben al corrent del que estava passant. La cooperativa va tornar a obrir l'1 de juny, però a partir d'aleshores només s'hi podien anar els socis. Un any després la van haver de liquidar, pel que sembla, per manca d'estocs. I bé, a començaments de gener del 39, el 15 de gener entren les tropes franquistes a Tarragona. El dia abans ell marxa i deixa la seva família, i us llegiré, perquè no ho he dit al començament, a banda de les cartes, ell també va, des de l'exili també va fer un parell d'escrits d'entre 15 i 20 pàgines, un sobre la seva joventut a Suïssa i Alemanya i un altre sobre la seva fugida cap a l'exili. Per això, mirant en detall aquests escrits, hem pogut arribar a algunes de les conclusions que hem trobat aquí. Bé, us llegiré el començament del diari, podríem dir, del diari que va fer sobre la seva fugida a l'exili. Us llegiré el començament i el final. O sigui, com surt i després com arriba a la frontera. En l'article fa algun comentari sobre coses que passen en el tramig. A l'Alborear, el dia 14 de enero de 1939, sábado, la orden de evacuación se extendió como un rayo por la ciudad de Tarragona y la población, valiéndose cada cual con los medios que estuvieron a su alcance, fueron abandonándola, unos con autos, otros con camiones, otros con los pocos trenes de material que circulaban, quien con carruajes y los más a pie. Todos ellos con la sola y única idea, alejarse del invasor. Camino de Vilafranca y desde allí el ayuntamiento que se había adelantado mandando una delegación para mejor organizar la evacuación, ya irían destinados a donde el servicio de evacuación de la Generalidad creyese oportuno. Otros, los menos, pasaron por Vilanova, ya con dirección a Barcelona. Entre estos me encontraba yo. Era alrededor de las 10:30 cuando sonaron las sirenas de alarma. El camión de obras y fortificaciones de la costa con el cual tenía que salir estaba dispuesto, y su conductor me da el aviso de salida, pues no quiere que el bombardeo lo alcance en el interior de la ciudad. Me despido de mi esposa y de mis hijos, que ya se encontraban en el refugio situado dentro de la casa. Subo al camión y camino de la tragedia y calvario a que tantos y tantos miles de españoles nos exponíamos por no querer vivir bajo el yugo del fascismo invasor. Va estar un parell de dies a Barcelona, un parell de dies a Vilanova, després un parell de dies a Barcelona, i després a Girona hi va estar un parell de vegades, perquè a la frontera el van fer retrocedir, es va tancar la frontera, i fins que el dia 4 de febrer, cap a la 1 de la matinada, arriba amb uns companys seus a Portbou i escriu:
Tomamos un vaso de leche en un bar abandonado por sus dueños y al poco rato se difundió la noticia de que las autoridades francesas habían abierto la frontera para todo el mundo sin distinción de edades ni categorías. Procuramos inmediatamente acomodarnos en un camión con el que salimos a las 4 de la madrugada del día 4. Llegando a lo alto de la montaña que separa España de Francia a las 4 de la tarde. Así es que tardamos 12 horas para salvar un trayecto de unos 7 kilómetros. Y ello es comprensible ante los miles de coches que ocupaban la carretera, pues esta parecía una cinta interminable. Y desde lo alto de la montaña, este espectáculo era, desgraciadamente para todos nosotros, magnífico. Durante el trayecto, si se averiaba algún coche o camión, lo empujaban otros hacia el abismo para dejar sitio y carretera libre a los que estaban en buenas condiciones. Y ante este espectáculo a la vista, serían las 4 de la tarde cuando pasamos la frontera. Los pechos se ensancharon al encontrarnos en territorio francés. Nuestras vidas estaban salvadas de la persecución fascista. Pues esperava que pocs mesos després comencés la Segona Guerra Mundial i també va tindre bastants de problemes. I bé, aquí acaba la conferència. Jo continuo investigant. Si llegiu l'article veureu que en la conferència he dit moltes coses que no surten a l'article. He comentat coses de l'article, però hi ha moltes més coses a dir. I, per exemple, sobre l'assalt de la cooperativa, fa poques setmanes, el que he dit a la conferència fa poques setmanes que ho sé, perquè hi va haver un judici, i no he tingut l'expedient del judici a les meves mans fins fa poc. Sabia on era, però és més de 400 pàgines i tenia que descarregar les pàgines una per una i ho vaig deixar per més endavant. I fa poc he trobat com baixar-m'ho tot de cop i per això ara me l'estic mirant i per això ara sé més sobre el tema que no pas quan vaig escriure l'article. Bé, si algú... Bé, el que deia que la investigació continua i tinc intenció de plasmar-ho tot en un llibre algun dia, però queda molt per investigar, sobretot a l'estranger, i tu, sent molt optimista, com a mínim trigaré 2 anys, perquè és una investigació molt lenta. I una de les coses que trobo molt fascinant a investigar tots aquests temes és que em passa molt sovint que quan busco una cosa no la trobo, però buscant-la trobo coses que no buscava, que moltes vegades ni tenia ni idea, que són una sorpresa total, i això m'hi he trobat molt sovint. I bé, si algú vol fer alguna pregunta, miraré de respondre el millor possible. L'assalt que dius a la cooperativa, en quina edat es va fer? El 7 de maig, el 7 de maig del 37. Tenia a veure amb els fets de maig. Sí, sí, sí. L'article, potser aquest detallet sobre els fets de maig l'explico millor a l'article que no pas aquí a la conferència, però sí. O sigui, a l'article comento que els fets de maig a Tarragona van tenir un fet diferenciador, segons la meva opinió, respecte a Barcelona. És que a banda d'ocupar les comunicacions i l'enfrontament en dos bàndols, hi havia el neguit de part de la ciutadania, en concret UGT i Esquerra Republicana i els comerciants, estava la cooperativa. I es va aprofitar tot l'enrenou que hi havia a Barcelona, que es va traslladar aquí, però que es va ampliar amb la cooperativa, és la meva opinió. I on
Frontera, aquí a Sant Joan? Sí, a l'església de Sant Joan. A la ex-església de Sant Joan, com posen en molts textos. En aquell moment era ex-església. Passant d'on entendre que havia tingut algú que veure amb TNT Terrassa i Sabadell? No, no, que la vaga que comento del 1902 es va estendre des de Barcelona, principalment a Sabadell i Terrassa, Reus i Tarragona. Com que anaven per parelles. Quan passava una cosa a Terrassa també passava a Sabadell, i quan passava a Reus també passava a Tarragona, es veu. L'empresa de vins de Reus, quan, sí, quan entra en crisi? L'empresa de vins de Reus encara estic intentant descobrir quina era. No ho dic perquè a Reus, l'any 19, hi ha una massiva fallida d'empreses vinícoles. Ferreters, Simos, moltes, quasi totes. I això es pot trobar a la premsa, hi ha bastant informació. Ja, el que passa és que no... Però el 19 molta gent canvia d'ofici, és a dir, molta gent que es dedicava al comerç de vins. Bueno, és que el meu besavi no he aconseguit saber quina era, encara estic investigant sobre el tema, però investigant sobre el tema no he descobert quina era la seva empresa vinícola, però he descobert altres coses. Com per exemple que era representant d'una representant per la província de Lleida i Tarragona d'una empresa de dinamos i ascensors, de dinamos, ascensors i muntacàrregues de Barcelona. Durant 2 anys seguits, tots els dies que he consultat la premsa, hi ha un anunci del meu besavi dient que es posin en contacte amb ell, que és el representant per les províncies de Lleida i Tarragona. 15 anys. Això el 1901 i 1902. Però no sé quant de temps més. Llavors, entre el 14 i el 20 va tindre la patent d'una premsa que se suposa que la va inventar ell i la va registrar com a patent, i era una premsa que estava en un carro i així anava a premsar l'oli i el vi a la finca mateix de qui el produïa i no es tenia que traslladar. I això tenia la patent ell i ningú més ho podia fer. I el negoci de vins, doncs sabem que a començaments de segle era comerciant d'un producte, ara no recordo el nom, que s'utilitza per la producció del vi. Llavors, sembla que tenia una diversitat i les diversitat de coses. I la seva filla, en el mateix bloc propietat de la família, tenia una botiga de queviures. Llavors, podria ser que estigués dins de les empreses que va fer fallida el 19, però tot i així tenia més sortides, em sembla. Però és un tema que porto anys mirant de desbrinar-ho, i al final he descobert el que no buscava, el de representant de muntacàrregues. Això sí que no m'esperava trobar-ho, per exemple. Alguna pregunta més? No? Bé, doncs, la biblioteca tancarà les seves portes d'aquí a 10 minuts per aportar-nos material i dirigir.